L'ermitas camí de llum, les façanes s'engalanen, quatre sengles ara fa, que tots els dinarosens la relíquia venerem, que ens va arribar per la mar. Una relíquia sagrada, valerosa en Sebastià, una relíquia estimada del teu cos martiritzat. Ja va ser soldat exemplar, va ser un gran capità, i en la guàrdia pretoriana per tots fores admirat. Però va ser més valent quan va traspassar-te el cor com un gran pressentiment, una sageta d'amor. Vas dir-li que sí a Jesús i als déus pagans vas negar i vas abraçar la creu de l'amic que et va cridar. Va ser un sí dolorós, un sí sense volta atrás. Va ser un sí fins la mort, un sí d'entrega total. I avui tens, màrtir sagrat, als teus peus a tot un poble que de la teva vàlua ha estat sempre enamorat. 400 anys han passat quan enmig d'una tempesta, sent vos nostre protector, ens vas fer este regal. Poden vindre malalties, temps roïns o mala mar, però els cors que amb tu confien, cap maligne els esfondrarà. Per vaixell tenim l'ermita, el velam en roig i blanc, per ensenya la relíquia i tu el patró sempre seràs. I amb el caliu de pregar-vos i sentir-nos emparats, amb la tradició de segles i amb el cor damunt la mà, us lloem a boca plena i cridem.